Crec que és important que avui estiguem aquí manifestant-nos contra el canvi climàtic perquè és un moment molt important en què tothom hem pres consciència de que s'ha de fer alguna cosa per evitar que el futur col·lapsi. Som els que més hem de treballar perquè som els que més ens veurem afectats en aquestes situacions. Llavors jo crec que som els que ens tindríem que mobilitzar més que no pas els més grans, però ells són els que ens donen l'exemple de què hem de fer. Estamos pidiendo en Barcelona es, primero, que se paren las ampliaciones de las infraestructuras fósiles. Lo segundo, desinversión fósil y fiscalidad ambiental en Barcelona. Y lo tercero, adaptar el modelo urbano de Barcelona a la sostenibilidad de la vida, como por ejemplo, mediante la ampliación de la soberanía energética, la soberanía alimentaria y la remunicipalización del agua. Estem veient un augment en les nidificacions aquí, a zones que antigament no eren normals. La temperatura de les platges canvia, això afecta molt a la salut dels nius. No només això, sinó que el 70% dels animals que arriben a les nostres instal·lacions arriben amb plàstics dins. Tenim moltíssimes mostres de plàstics que les tortugues excreten. Vull dir, el plàstic està no només en els animals marins, sinó que al final acaben el peix, els animals que consumim nosaltres i també a la serra tròfica. Crec que precisament ara, els últims anys, el canvi climàtic ha sigut una cosa que també s'ha començat a posar com molt de moda. I ja la part del postureo del canvi climàtic, la gent allà amb els stories i tal, però després no fa res al respecte. I també per part de l'escola, depèn de l'escola, de l'institut que vagis, però sí, s'ha notat que en aquests últims anys la gent està començant a estar molt més conscienciada, perquè realment estem patint els efectes i és una cosa que hi havia gent alternativa que portava molts anys dient i avisant, però no se'ls feia cas. I fins que realment no comencem a patir les conseqüències, mai fem cas.